arriba un dels moments que l'equip del Món RAC1 espera al llarg de tota la temporada. Xavi Pérez, bon dia. Bon dia. Perquè és quan convidem el Quim Vila per parlar de vins. I com que, bé, quan els autors venen a parlar dels seus llibres, ens porten el seu llibre, quan el Quim Vila ve a parlar de vins, ens porta els seus vins. I com que som unes persones absolutament generoses i molt bons companys de feina, i després venien els companys de les sèries, hem dit: Pep Prieto, bon dia. Bon dia. Toni de la Torre, bon dia. Bon dia. No sé com sortiran les sèries, Molt bé. Ens voleu ajudar a fer aquest tas de vins? Sisplau. No hem de perdre el nord en cap sentit, però tampoc hem de perdre el nord pensant que estem en una ràdio. Per tant, que hem d'intentar traslladar als oients allò que ens expliqui ara el Quim. Quim, t'havíem convidat, el Quim és el propietari de Vila Viniteca, i avui l'havíem convidat perquè ens recomanés vins per prendre fresquets aquest estiu, ara que estem en plena punta de calor. Suposo que pot semblar una evidència que els vins s'han de prendre frescos a l'estiu. M'imagino que durant tota l'època de l'any es poden prendre a qualsevol temperatura, però ara et preguntem quins són els vins que ens acompanyaran més. Clar, suposo que és difícil de catalogar o d'anar per grups, per tant, per què no ho fem per començar per preus, no? Molt bé. Bé, ara a l'estiu... O per blancs o per rosats. Tu manes, Quim. No, ara a l'estiu el que sembla que s'imposa més són els vins blancs, no? Els vins blancs, però també els vins rosats, que li agraden una mica a en Jordi Basté, i també els caves. Sembla que són els vins més de l'estiu per prendre fresquets, però també hi ha molts vins negres que tenen poder menys cos, que són més lleugers i que podem refrescar una mica, que segurament doncs, a l'estiu també ens van bé. Però diríem que en general el vi de prendre una copa més fàcil serien els blancs, els rosats i els caves. Doncs escolta, comencem per vins blancs. També et volem agrair l'esforç que has fet per diferenciar entre vins que estiguin més o menys a l'abast de tothom i vins d'aquells que diem un cop a la vida, o un cop l'any. Hem fet una llista una mica extensa, clar... Tu ajuda'm, Xavi Pérez? Sí. Perquè aquí l'expert és ell, Tu comentes i jo els tasto. Val. Hi ha moltíssims vins, hi ha de tot tipus i de tot tipus de varietats, i llavors començarem una mica pels... Ens centrarem bàsicament en vins catalans, però també farem alguna pinzellada d'algun vi de fora de Catalunya, no? I llavors, en aquests blancs frescos, inicials, d'entrada, que estiguin doncs, a uns preus entre els 6 i els 10 euros, fem una mica una repassada i, per exemple, podríem començar per un vi del Tomàs Cosiner de Costers del Segre, que es diu Drac Màgic, que és un blanc una mica fruitat que aporta la varietat típica de la zona Macabeu, una miqueta de Sauvignon Blanc i Viognier. Ens n'anem al Penedès i també un vi molt perfumat, que a en Jordi li encanta, que és de la casa Sumarroca, el Temps de Flors, que porta Gewürztraminer, Muscat i Xarel·lo. És un vi molt aromàtic, per les persones que els agraden els vins secs, però molt aromàtics. Viatgem una miqueta cap al sud de Catalunya i de la Terra Alta, amb la garnatxa blanca com a protagonista, un vi del celler Bàrbara Forés, el blanc 2015. I ens n'anem cap a Pla de Bages, amb un vi també tradicional de la zona dels cellers Abadal. Molt a la vora de Barcelona, a les vinyes gairebé de Barcelona, que moltes vegades no recordem o ens sembla que està molt lluny, a l'Ella, que està tot just a tocar la ciutat, doncs dels cellers reventós de l'Ella, un clàssic pansa blanca, no? La varietat tradicional de la zona emparentada amb la Xarel·lo. I ara ens n'anem més cap amunt, cap a l'Empordà, i d'un celler que ho està fent molt bé des de fa uns anys, amb una trajectòria fantàstica, doncs de la Vinyeta, un vi que es diu Llavors, que està elaborat amb Macabeu i Xarel·lo. I per acabar aquesta primera passejada, tornem a la Terra Alta amb una atrevida garnatxa blanca d'un molt petit celler, històric a la zona i que ara ve amb energies renovades, que és el Xavier Clua, un vi que es diu Il·lusió, també de garnatxa blanca. Tots aquests vins que ens ha explicat el Quim Vila us els trobareu penjats a la web del programa. És a dir, tal qual els explica, trobareu quin nom té, quina denominació d'origen té, quines varietats de raïm té, etc i també el preu aproximat que s'aconsella. Perquè tots aquests que ha dit el Quim són de preus inferiors a 10 euros. Pugem una mica aquesta barrera psicològica dels 10 euros. Doncs mira, per una mica més de 10 euros, a la Conca de Barberà, un celler molt petit, l'Orni Blanc, un vi fantàstic. I del Penedès, amb la varietat Xarel·lo, un vi de la Irene i el Loren Corrió, que fan un vi negre impressionant que es diu Sotlefrec, doncs un vi que es diu Cargol Treuvi, exclusivament Xarel·lo. Ens n'anem cap al Priorat,
i amb aquesta garnatxa blanca, encara que és un vi que pot ser una miqueta més intens, doncs, per exemple, amb un peix a la graella, que ara ve molt de gust, doncs seria fantàstic. Doncs farem un priorat, que és les Brugueres blanc, i molt al costat, no?, el de Montsant, de la Sara Pérez i el René Verbier, el Dido blanc. És un vi també amb un cert cos i una certa presència, doncs, per prendre amb aquests plats, amb un peix a la graella, o inclús si voleu menjar amb una bona polarda o amb un pollastre, no? I per acabar, també a la zona, al Priorat, una carinyena blanca, aquesta vegada, de l'Ester Nin i del Carles, el Planetes de Nin, carinyena blanca del 2014. Has parlat de Penedès, de Costers de Segre, de Terra Alta, Pla de Bages, Alella, Montsant, etc. Anem a denominacions d'origen que no siguin de Catalunya. Bueno, fem tres pinzellades. Tres pinzellades, doncs, tres coses diferents, no? Una és un xacolí, és aquest vi que quan anem al País Basc el tenen com el vi nacional i que el defensen i tal, i d'un personatge que tots coneixem, que és l'Arguiñano, no? Sí. Però tota la conya que fa a la televisió i tot això que transmet, doncs el celler que té, amb uns altres socis, és realment seriós i fa uns vins magnífics. I és una novetat, un vi que es diu Capilota, un xacolí de l'Arguiñano, amb la varietat on d'arribi Zuri. No és el típic xacolí aquell amb tota aquella bombolla o amb aquell gas, és un vi bastant... Però se serveix igual, no entenc, amb el... No, se serveix com un vi blanc. Sí, o sigui que no com allò que et donen i que... No cal tirar-lo a vegades com una sidra, que a vegades forma part més del folklore que no pas que el vi estigui bé, perquè emulsionar els vins, la veritat és que en general no és massa bo. I després, un altre vi interessant de l'Álvaro Palacios, que tots coneixem pels seus vins del Priorat, però en aquest cas a la Rioja, amb la varietat viure, que sembla la nostra Macabeu com a protagonista, que es diu Plácet de Valtomelloso, que és un blanc madurat una miqueta en fusta, que també aniria bé amb aquests plats més intensos. Molt bé. I per acabar, una cosa una mica exòtica i llunyana, pels que aneu de viatge lluny, doncs un vi d'Argentina, un vi de Mendoza, un Altavista Torrontés, que és una varietat que dona un perfum molt afruitat i que ens recorda una mica el moscat. Aquest seria un vi, per exemple, d'aperitiu, un vi fantàstic d'aperitiu, o per acompanyar aquests plats que es fan, o aquestes amanides que hi ha una mica de tot, no? Molt bé. Anem als rosats. I tornem al mateix sistema. Rosats de menys de 10 euros, DO de Catalunya. Bueno, del rosat jo crec que primer crec que hem de dir doncs, que els rosats són uns grans vins, en alguns moments. Moltes vegades hem tingut... I grans menys tinguts, de manera injusta. S'han tingut els rosats com aquell vi tontet, aquell vi que abans... Doncs mira, aquells tòpics, no? Ella vol blanc, ell vol negre... No, jo crec que els rosats... Sí, jo crec que els rosats de fa uns anys estan reivindicant el seu lloc. I un dels rosats pioners és aquest rosat que estem tastant, no? Que és el rosat del Gran Caus, no? I ara què diria el Jordi Basté sobre els rosats? Ara diria que estic molt a favor dels rosats. Estic treballant encara que no ho sembli, sí. Estic ara tastant per aviam si... Tio. És que el rosat és veritat que és el que gran castigat quan diu el Quim, és que és veritat. A mi només hi ha hagut dues persones a la vida, dues, i l'altra va ser abans d'ahir, que em va demanar quin vi volia prendre, si blanc, negre o rosat. Mai ningú en una taula m'ha dit blanc, negre i rosat. M'han dit, què vols, blanc o negre? I el rosat no. La primera persona va ser en un sopar al Miquel Suquer, sí, del celler Peralada. Del celler de Peralada, que em va dir blanc, negre i rosat. I vaig pensar, aquest senyor, evidentment, treballa en vins perquè n'entén. I l'altra persona va ser el d'abans d'ahir, l'Albert Om. L'home em va dir blanc, negre o rosat. I vaig dir, això és que vols escollir un rosat? Diu, sí. Diu, perquè com que està vivint un any o mig any a França, a la Provença va demanar un rosat de Provença, que boníssim, per cert. Sí, són uns rosats molt delicats, molt pàl·lids. Jo t'ho he dit abans, que és que jo sóc molt fan d'un vi rosat, que és vi rosat de tralla. Però de tralla vol dir que... De tralla vol dir que val que deu valdre. Home, de tralla no hi ha vins de tralla. Hi ha vins de tralla. De tralla vol dir que no és un vi que val 20 euros, que és un vi que val que deu valdre 3 euros o 2, 4 euros, que és el Torres de Casta. Home, és un bon vi, no és un vi de tralla. Quan dic de tralla vull dir de prou barat. Bueno, home, digues... Que deu valdre un Torres de Casta al supermercat. Són vins que valen 6 euros o 5 euros, també, però no... Veig que ni licipaïna ni clorat de potassa, és a dir, el vi és el que realment t'ha tornat la veu. El vi ho mata tot. Per això m'ho han dit metges, diu, el vi ho mata tot, clar, si no et fos l'ampolla sencera, però un vi ho mata tot. Doncs va, aquests rosats dedicats al Basté. Doncs mira, rosats dedicats al Basté. Doncs mira, comencem per un vi que té un nom molt divertit, que es diu Mas Amor, que és un vi elaborat amb garnatxa i tempranillo. Després ens n'anirem cap a la Conca Barberà i amb la varietat tradicional d'allà, amb l'atrapat, el Josep Foraster, els nanos, rosat trapat 2015. Hem buscat rosats, en general, tots del 2015, encara que pots prendre algun rosat també del 14 o del 13, però ja són rosats una mica elaborats diferent, no?
Ara, una novetat també del Montsant, d'un petit celler cooperatiu, que jo crec que és una aposta fantàstica, amb l'ajuda del René Barbier fill, que és el Sindicat de la Figuera. Un rosat que, amb la garnatxa com a protagonista, ajudarà a recuperar una cooperativa de 5 viticultors increïbles a la zona, no? I també algun rosat elaborat amb alguna varietat forània, del celler Reventós i Blanc, els vins de Terrer, la Rosa 2015, elaborat amb Pinot Noir, no? Que és aquest rosat d'aquest estil també pàl·lid. I amb una altra varietat forània, amb Cabernet Sauvignon, Alella, a l'Alta Alella, Parvus, Rosé 2015. Tots aquests estan entre els 6 i 10 euros, no? Uns preus molt interessants. Com també interessants són els que tenen una miqueta més de 10 euros i que són aquests. Sí, mira, per una miqueta més, a l'Empordà, amb garnatxa, el celler Ugues de Valle, el camí d'en Poca Sang, és... aquest celler té una de les primeres vinyes de la península que veuen sortir el sol, a dalt de tot. I també de l'Empordà, però de Calonja, a l'Amic Rosat 2015, també elaborat amb garnatxa. I per acabar, els rosats de casa nostra, doncs aquest Gran Caus que estem prenent, que és un vi elaborat amb merlot, que defuig una mica d'aquests rosats de Provença. Va ser, jo crec que els rosats revolucionaris, i que té aquest color una mica més intens, és un rosat que podem utilitzar doncs gairebé com un negre, no? És aquesta polivalència. Però que és fantàstic. Podeu parlar, Alguns tios... No, és que... Estem bevent. Jo, però aquests van fotent-los aquí. Sí, aquests que no callen ni sota l'aigua avui, escolta... El Prieto està fotent. Ja veuràs. El Titanic, l'esquerra dreta. No, però el que crida l'atenció és que també amb els blancs ha passat que Renat recomanat del 2015, vull dir que no sé si és perquè fresquets i tal, ja va bé prendre't el jove, que no pas un vi blanc ja no tan jove. No, estàvem buscant vins una mica per l'estiu, no? Però amb els blancs també hem de trencar aquest tòpic, que tot té que ser jove, i el mes de desembre ja volem la collita 16, no? No, hi ha blancs que tenen una magnífica capacitat de guarda i que amb 3-4 anys estan fantàstics, no? Alguns dels que hem dit, alguns d'aquests vins del Montsant i del Priorat Blanc, aquestes garnatxes, si guardeu al vostre celler particular 2 o 3 ampolles i les tasteu d'aquí un any, guanyen en complexitat. Però si busquem aquest costat fresc, moltes vegades tastem els 15, no? Escolta'm, aquest Gran Caus que estem provant és un rosat que tu et diuen que va bé amb carn, allò intensa i tot, lliga perfecte. Amb aquestes sacallonetes d'aquí del Pirineu. Sacallones és molt pro, això, Avui no us queixareu, si teniu poc temps? No. Anem tirant, Anem tirant. Doncs au, vinga, va. Amb una graellada, per exemple, doncs ara a l'estiu, que reuneixen amics i fas una carn allà a la brasa, una bona barbacoa, doncs aquest rosat és fantàstic, no? Perfecte. La copa amb la que ens hem de prendre el rosat i el blanc ja hi som. És indiferent? Comencem amb la pijada, ja. En general, per la majoria de vins... Surt la vena de Badalona, ara. Sí, allà tot és amb la seva copa. No, jo crec que tenen bastanta similitud la copa del blanc i del rosat, però jo crec que sempre hem de tenir copes transparents, de bon vidre, d'algunes marques bones com Riedel, que són aquestes que estem tastant, però que el que és important és que si nosaltres tenim un bon equip de música i ens fallen els altaveus, no estem pifiant-la, no? Doncs això és una mica el mateix. Si tenim un bon vi i ens falten les copes, no estem gaudint de l'expressió del vi. Ara sembla el Nacho de Sanaúja, que no ho vull, però això del got de plàstic hauríem de començar a estalviar-nos-ho, perquè hi ha copes que valen tan barates com un got de plàstic. Jo el got de plàstic està bé si ara a l'estiu aneu en barca, però si no, millor... Barca. O la piscina. Està a la piscina i està prohibit, però si no... en barca, ja t'ho diré aquí. Nosaltres ja hi anem, No, però és veritat una cosa amb el tema del rosat, que és la facilitat que ara hi ha per trobar vins rosats al mercat, bé de preu, i que a l'estiu entren, però vaja... És una moda que ens ha arribat de països anglosaxons i també els rosats aquests de Provença, que han ajudat a reviure i que ara estigui de moda sobretot a les costes catalanes i sobretot també de les illes i de la costa de Màlaga, doncs gràcies a aquest turisme estranger de prendre aquests rosats pàl·lids, inclús amb ampolles Magnum, amb ampolles de 3 litres, que fan com una mica de festa, no? També és una moda que ve ajudada pel xampany rosat. Precisament em sembla que algun dels altres rosats que vols destacar ve de França, no? Bé, doncs un rosat amb aquest estil pàl·lid, un rosat del Loire, que és un Sancerre rosat del celler Vacheron, elaborat en Pinot Noir, fantàstic, i de la Rioja, un altre celler que ha triomfat, del celler Muga, el seu rosat amb garnatxa, viure i tempranillo, molt pàl·lid, molt delicat. I per acabar, un rosat d'una zona que antigament es feien rosats i que ara és una mica estrany, que és la Ribera del Duero, i aquest és del 2014. És un rosat que es diu Roselito, i és un rosat que reivindica aquesta paciència, no? Vins negres.
Bé, doncs, negres, fem el mateix. Mira, per menys de 10 euros... Fresquets o a temperatura ambient? No, fresquets. O sigui, la temperatura ambient, ara tot arreu fa calor, llavors jo sóc més partidari de posar-los 10 minuts o 15 o 20 minuts abans a la nevera. Allò que diuen, un cop de fred. Però que estiguin freds, no com un blanc, però gairebé, perquè després ràpidament pugen de temperatura. Estàs desmuntant un tòpic, eh? No, però és que si prenem els vins negres, a temperatura ambient, notarem molt l'alcohol i ens perdrem la fruita. I llavors aquests vins se'ns faran pesats i ens cansaran. En canvi, si els posem una mica fresquets, notarem més l'origen del vi. Estic d'acord, molt d'acord. Per tant, així les coses... Si els posem massa freds, també els notarem una mica més tànics. Llavors hem de buscar aquest equilibri. Però jo crec que més val una mica frescos, inclús, per exemple, amb els blancs o amb els caves, ara a l'estiu, que ja se'ns atemperen a taula, no? Molt bé. Així les coses... Així, doncs, mira, comencem per l'Empordà, del celler Espelt, doncs, un sauló negre amb les varietats tradicionals, garnatxa i carinyena. Un vi que gairebé el podeu posar 5 minutets a la glaçonera. I ens n'anem a la Conca de Barberà. Un moment, Prieto, xato. Que no arribaràs als 12. Ens explicarà la 8ena de Joc de Trons, després. No com acaba la 6ena, la 8ena. Home, és que el Gran Caus està molt bo, eh? Molt refrescant. Sí. Molt refrescant. Anem al Titanic, Vinga, va. Doncs ens n'anem a la Conca de Barberà i 2 vins de la Conca de Barberà, del vins de pedra, el negre de Folls, amb tempranillo, garnatxa i trapat, i un altre celler, el Cara Nord, amb garnatxa i cirà, bàsicament, no? 3 vins fantàstics ara per acompanyar tot tipus d'entrants. Insistim, aquests 3 que ha dit, per sota de 10 euros. Per sobre de 10 euros que també siguin negres, catalans. Doncs mira, un celler tradicional de Costers del Segre, el celler Castell del Remei, doncs el seu vi, un dels seus vins fantàstics, que és l'Oda. És un vi que també és un vi de tardor, però jo crec que ara per acompanyar doncs, una bona carn, un bon tall d'un bou o una vaca a la graella és fantàstic, no? El Castell del Remei Oda. Després del Penedès, el Can Feixes Negra Tradició. Can Feixes és un celler que fa uns fantàstics blancs. El seu blanc no l'hem posat, perquè al final aquí havíem de triar una mica, clar. El seu blanc i els seus caves són també molt bones opcions per l'estiu. I del Priorat, doncs mira, Mas d'Oix, les crestes amb garnatxa, carinyena, cirà, i Martinet Bru, del celler, doncs, Mas Martinet, no?, amb garnatxa i cirà. I per acabar, un vi d'Esparreguera, l'equilibrista garnatxa, elaborat en garnatxa, esclar. Molt bé. Altres vins negres que consideres interessant en aquesta tria? Doncs mira, fem també un pupurri, no?, un pupurri, i si aneu a França, doncs, una opció és prendre un bon Borgonya, doncs el Joseph Drouin, un Pinot Noir fantàstic. Si aneu a Itàlia, doncs un Piemonte. A Piemonte, doncs, del celler Cereto, doncs una Barbera d'Alba, que és una varietat que és més fresca que la majoria de vins d'allà del Piemonte, no?, per prendre d'una manera més suau. Si tornem a anar a Argentina o pel sud, doncs un Malbec de Mendoza, Aluco Acero. Si ens quedem per aquí a la vora, doncs mira, a Formentera no us perdeu el celler Cap de Barberia i el seu vi Opiusa, que és un vi una miqueta més fresc, més delicat. Possiblement un dels cellers més petits d'Espanya. I a la Rioja, una novetat pels que voleu assajar coses noves i també amb aquesta tendència que hi ha una mica més enllà també de l'ecologia, la biodinàmica, doncs els vins naturals, els vins als que no se'ls afegeix sulfurós durant l'elaboració, doncs del celler Allende, que és un celler històric, doncs a l'Allende Nature 2015. I per acabar, els que aneu lluny, doncs al continent africà, doncs allà es fan uns vins fantàstics a Sud-àfrica, i a la zona de Cape Town és un lloc increïble. A part de veure balenes, doncs es fan vins fantàstics, doncs un Pinot Noir del celler Newton Johnson. Pep Prieto, el Toni de la Torre, el Xavi Pérez i el Quim Vila, que ens rematarà aquest consultori, aquesta masterclass, amb els vins escumosos. Sembla un discurs, això. No, tira, ja veuràs. Escolta, doncs mira, comencem pels escumosos, que hem fet doncs, pràcticament tot caves o clàssics Penedès o vins d'aquí a la vora sense DO. I començarem, doncs mira, amb un cava del celler que parlava abans de Jordi, doncs el Parlar de Brut Reserva, no? És un cava que amb un preu de menys de 6 euros és fantàstic, no? Les varietats... Ara farem 4 caves amb les varietats Xarel·lo, Macabeu i Parellada, que són una mica les dites històriques o tradicionals, no? Doncs Parlar de Brut Reserva. Després un altre celler molt conegut històricament pels seus brandis,
però que també fa vins i, evidentment, fa caves, que és el celler Mascaró. Doncs el Nigrum Brut Reserva. Un petit elaborador, un jove bastant amb molta empenta, que fa un cava que es diu Muscàndia. Muscàndia Brut Reserva. I per acabar, també, amb un altre cava, un altre celler històric del petit barri de la Bleda, a vora Sant Martí Sarroca, del Rovellats Brut Imperial. Fixeu-vos que tenim 3 Brut Reserva i un Brut Imperial per menys de 10 euros. Sí. No, hi ha molts més, Vull dir, però vull dir que, home, que beure un bon cava no és tampoc una gran despesa. El cava realment és un vi que pel que ofereix és fantàstic i que moltes vegades sembla que guardem el cava per les grans ocasions, però el cava l'hauríem de prendre com un vi blanc, no? No estaria malament que tots tinguéssim un parell d'ampolles de cava a la nevera i que també molts bars i molts restaurants oferissin cada vegada hi ha més, doncs cava a copes, no? Ara em diràs, m'és igual, però cubitera o gabardina? Jo crec que les dues coses van bé. L'important és que es mantingui la temperatura, no? Llavors jo crec que una glaçonera amb glaçons i aigua... glaçonera, perdó, sí. És fantàstic, però que aquest tipus de fundes, com hem portat, doncs si tens que viatjar o a vegades al restaurant, si estàs a la terrassa i hi ha una tauleta petita que no hi cap, doncs poses aquestes fundes fantàstiques que surten del congelador i que mantenen la temperatura. L'important és que la temperatura ens dongui plaer, no? I el cava per dinar o sigui, per menjar, diguem-ne, o pel postre? Jo crec que està fantàstic a l'aperitiu i menjant. I amb les postres també, però amb les postres normalment van bé caves, perquè les postres normalment són dolces, doncs caves bruts o secs o semisecs. A vegades prenem coses molt seques amb les postres i fa una mica de contrast. Però jo crec que és fantàstic com a aperitiu. Jo crec que a Espanya hi ha 2 grans vins d'aperitiu, que un és el vi de Jerez, els finos i les manzanilles, no? I l'altre és el cava. I que moltes vegades aquí prenem vermuts estranys que venen d'altres països i d'altres llocs, o prenem coses una mica exòtiques, i que hauríem de reivindicar aquestes begudes, que a més són sanes, no? Doncs d'aquest nou grup, per més de 10 euros, què tenim? Doncs mira, aquí el ventall jo crec que ja és etern. Poder tenim 200 o 300 caves magnífics entre 10 i 20 euros, no? Però mira, comencem. Doncs mira, començarem doncs, per un elaborador històric, que és Reventós i Blanc, que ha sortit de la denominació d'origen cava, i el seu nou escumós, doncs el Blanc de Blancs 2014, elaborat amb les varietats també tradicionals Xarel·lo, Macabeu i Parellada. Un altre celler històric, Gramona, la Cuvée Reserva Brut amb Macabeu i Xarel·lo. Bàsicament, aquests caves que estem avui presentant tots porten les varietats tradicionals històriques, no? Després, un celler també històric, als alrededors de Sant Sadurní, Llopart, Gran Reserva Brut Imperial, no? I un celler que jo crec que avui és capdavanter en moltes coses, el primer que ha fet un cava de parcel·la amb llarguíssima criança, és el primer en certificar les seves gairebé 40 hectàrees en biodinàmica, que és el celler Recaredo, no? El Recaredo Terrés Brunature Gran Reserva 2009. Un cava increïble, elaborat només amb raïms de vinyes pròpies. Un cava diferent, ara parlarem elaborats amb vins de reserva de diferents anyades, no només d'una anyada, no? Que és el Lo de l'Oregon Brunature. Un cava pensat per acompanyar tots els plans de la tonyina, d'un celler també històric, el Mestres Bluefin 2010. És un cava doncs, per acompanyar tots aquests plats de tonyina a la planxa, o si feu un sashimi de tonyina i tot això, no? I un altre celler històric, però aquest cop, en comptes de les varietats tradicionals, una varietat d'aquestes vingudes de fora, no? Que és la Pinot Noir, i recomanarem doncs, el Jové Camps, el Blanc de Noirs 2012, elaborat amb la varietat aquesta Pinot Noir, que ja sabeu que és tradicional de la Xampanya, no? I per acabar, 2 caves de molta llarga criança, 2 caves més que d'aperitiu ja per acompanyar ja grans àpats, un Torelló Brunature Grans Anyades del 2008 i d'un gran celler. Els grans cellers a vegades tenim la percepció que fan moltes coses de molt volum i que no ho fan massa bo, però jo crec que hi ha moltíssims exemples a casa nostra de que els grans cellers fan grans coses. Doncs mira, d'una casa històrica de Codorniu, el Gran Codorniu Chardonnay Gran Reserva 2009. Això pel que fa als escumosos blancs. Va, recomana'ns en 3 d'escumosos rosats i anem a les sèries. Vinga, doncs 3 rosats. Mira, a l'Aire Rosé Brut Nature, un rosat fresc i directe i pàl·lid i refrescant, el Josep Maria Ferret i Guàs, Gran Reserva Brut Nature de Guardiola de Font-rubí, i, per acabar, elaborat amb la varietat Trepat, el celler Mastinell, el Brut Rosé. Moltíssimes gràcies, Quim.